Hola, què tal? Soc l'Antonio del Valle, això és el Canal Blau i comença la recta final del festival. Però el nivell no baixa. Avui, el gran director Terry Gilliam, el fundador i creador dels Monty Python, i l'actor William Fichtner. No li poseu cara? Jo us ho dic, La tormenta perfecta, Armageddon i aquell paper que va fer amb la Jodie Foster a Contact. Tots dos venen a recollir premi. Però si hi ha una pel·lícula que tothom està esperant és el Frankenstein de Guillermo del Toro, que es projecta aquesta nit. Fa setmanes que les entrades estan esgotades. També tindrem Catifa Vermella amb cares molt populars i molt catalanes. Tot això aquí, al Festival de Sitges, dia a dia. Bé, estem emocionats aquí al Cinema Prado. Mireu quina gentada arriba fins al final del carrer. Estem esperant el gran director Terry Gilliam, fundador i creador dels grans Monty Python, La vida de Brian, El sentido de la vida. Amb els seus 85 anys porta dies aquí al festival que li ha concedit el premi honorífic a tota la seva trajectòria. Ara vindrà aquí a celebrar els 40 anys de la seva pel·lícula Brasil. La va presentar aquí, al 85. Contundent crítica a la societat totalitarista, fa servir el surrealisme i la barreja de gèneres per narrar-nos les peripècies de Sam, que s'escapa de la seva monòtona existència a través de fantasies oníriques en què coneix l'amor de la seva vida. Malgrat el fracàs comercial que va tenir en la seva època, la pel·lícula és aclamada per la crítica i és considerada una obra mestra i una pel·lícula de culte que ha influït en les posteriors obres de ciència-ficció distòpica. Terry Gilliam, thank you very much. Silencio! Silencio, por favor. I'm sorry, I don't speak Catalan. Thank you for coming. Ja fa 40 anys que Brasil es va estrenar i quina millor manera de celebrar-ho que amb la visita del seu director Terry Gilliam. Arriba també al festival l'actor William Fichtner, secundari de luxe en thrillers o pel·lícules d'acció i gènere com Armageddon, Hit o Contact, i molt popular pel seu agent de l'FBI, Alexander Mahone, a la mítica sèrie Prison Break. A més del premi que rebrà el festival, ve a estrenar la seva darrera sèrie de la AMC. S'estrena aquí en primícia per tota Europa. El seu títol, Talamasca, l'ordre secreta. This was a warning. We'll need to replace her. Amb un total de 6 episodis, la proposta gira al voltant d'una societat secreta anomenada Talamasca, formada per dones i homes encarregats a perseguir éssers sobrenaturals com bruixes, vampirs, homes llop i altres criatures que habiten el món. What do you want from me? There's only so much I can share. You're a spy. You have the camera, then you get the other camera. Assegurava la premsa del festival que va acceptar el paper en llegir tan sols els 2 primers capítols perquè és un personatge diferent del que havia fet fins ara. I aquí em teniu un altre cop en el meu racó preferit de l'auditori, esperant el William Fichtner per rebre el Premi Màquina del Temps que el festival li otorga per tota la seva trajectòria tant al cinema com a la televisió de gènere. El gran William Fichtner. Thank you so much. Where else would you rather be than right here, right now?
On més podríeu estar sinó aquí? Fa un dia que sóc aquí, en aquest festival, i és fantàstic. L'Àngel, totes les persones que treballeu aquí, però sobretot i especialment vosaltres, el públic, sou tan especials. Deixem al William agrair al seu auditori perquè el festival no para. Tot i que no ha pogut venir el seu director, d'aquí veurem fora de competició la pel·lícula més esperada de tot el festival, Frankenstein de Guillermo del Toro. 2 hores i mitja d'una història que, segons diu el seu director, li obsessionava des que era petit. Ha volgut parlar d'un Frankenstein sense deformitats, sense cicatrius, i ha volgut posar el focus en la soledat, l'abandonament i el rebuig de la societat. My maker told his tale. La història de Guillermo del Toro posa el focus en l'abandonament i la irresponsabilitat del científic Victor Frankenstein, magistralment interpretat per l'actor Oscar Isaac, la solitud de la criatura en ser rebutjada per la societat i com el rebuig transforma un ésser innocent en monstre. I demand a single grace from you. L'Oscar Isaac, director mexicà, amb la voluntat de respondre a preguntes existencials i íntimes, ha creat un monstre interpretat pel guapíssim Jacob Elordi que no té cicatrius ni punts de sutura, sinó que és presentat com un ésser innocent inspirat en la puresa d'un nounat i en l'escultura renaixentista. No sé si traspassa la pantalla, però avui hi ha una excitació especial aquí a l'auditori. 120 milions de dòlars li ha costat a Netflix aquest Frankenstein. Ara l'anem a veure nosaltres. Vosaltres ho podreu veure a partir del 25 d'octubre a les sales i després a les plataformes. D'aquí un segon us explico. I aquesta ha sigut la valoració de la pel·lícula per part del públic. M'ha agradat, sí que és, com tots ens esperàvem, una visió distinta al Frankenstein clàssic. No, és lo más Guillermo del Toro que he visto en la vida. Molt bona, sí, m'agrada molt èpica i una història molt fidel a la novel·la més que les clàssiques. A mi m'ha fascinat perquè és una pel·li que tracta Frankenstein des d'una humanitat que no havia vist mai abans. Sorprès molt l'estètica preciosista, però és que és un artista complet. Espectacular a nivell d'estètica i a nivell humà. És una visió molt diferent de Frankenstein, super recomanable. El festival també té espai per presentar sèries de producció nacional com aquesta. A3Player presenta en primícia 33 dies. El seu creador, Mr. Carles Porta, el de Crims. El repartiment representació catalana, Nausica Bonin, Pau Durà, Clara Parés. Els seus protagonistes, uns veritables macarres. Mireu tota aquesta gent que vol veure els primers capítols d'aquest fet real que va durar 33 dies. Perdona. José Manuel Poga i Julián Villagrán interpreten aquests dos delinqüents que el 14 d'octubre del 2001 s'escapen de la presó de Lleida. Un d'ells no ha dubtat a disparar a 2 policies a boca de canó. S'encenen totes les alarmes i un dispositiu espectacular surt en cerca dels fugitius, però aviat comprovaran que no serà fàcil atrapar-los. Esto es un trabajo coral, pero muy coral, y sin toda esta gente, desde Monse a Emilio y sobre todo a Anaís Pareto, que ha hecho un trabajo excepcional, y estos actores increíbles, no habríamos llegado aquí. I un altre caramel que ens ha portat A3Player ha sigut la comèdia esbojarrada Rafaela i su loco mundo. No es confonguin, no té res a veure amb la Rafaela Carrà, que també va protagonitzar Ingrid García Johnson. Aquesta vegada estem parlant del planeta Muchacha de Nui. Esta simpática adolescente se llama Rafaela. Es la heroína de la serie. Es ingeniosa, curiosa y aventurera. Anda, mira, y tiene un paluego. Comèdia surrealista on la Rafaela i les seves amigues, com podeu veure tota la trup de Muchacha de Nui, viuen situacions absurdes i disparatades. Pues toda esta peña junta va a vivir muchísimas aventuras. Tiene que existir porque no es más que una serie, es una experiencia. La comunicación que ha habido con todos los departamentos, o sea, si siempre es así, qué fácil es hacer una serie. Luego me he enterado de que no es así siempre. Parece que no nos conocieran, ¿no? O sea, vamos, en este caso Ernesto y yo, y dicen, no, es que nos gustaría que hicierais algo un poquito más convencional. Y bueno, pues nosotros hacemos esto, ¿no? Yo me levantaba todos los días a las 6 de la mañana con una ilusión que no me ha pasado jamás. O sea, iba contenta a trabajar y cuando acabamos me iba muy triste a mi casa, esperando que pasaran rápido las horas para poder volver a la guardia.
Bé, ara sí que sí, darreres hores del festival, en aquesta sala d'aquí vindrà el jurat presidit pel director Peter Chan a fer públic el palmarès de premiats i premiades d'aquest any. I aquí tenim el jurat d'un festival que ha tingut un 12% més d'assistència respecte a l'any passat. Valorant que en aquest any no podien comptar amb la Sala del Retiro, es pot considerar un balanç superpositiu. I ara sí, escoltem quina és la pel·lícula guanyadora de les 33 que es van presentar en competició oficial en aquest Festival de Sitges 2025. Best Feature Film, sponsored by Cupra with a financial award of €20,000. Le Hermanastra Fea, The Ugly Stepsister de Emily Blichfeld. Elvira, regulering. Välkommen. Doncs ja ho sabem, La Hermanastra Fea s'emporta el premi a millor pel·lícula de la 58a edició del Festival de Sitges. Papà? Òpera prima de la noruega Emily Blichfeld ja la teniu estrenada a les sales de cinema. Sinistra i feminista revisió del conte de la Ventafocs amb altes dosis de body horror que va triomfar en la secció de mitjanit del Festival de Sundance. La Hermanastra Fea, guanyadora del Festival de Cinema Fantàstic de Sitges 2025. Un festival que aquest any ha volgut posar el focus en la relació entre l'humor i el terror. Aquesta nit, gala de cluenda oficial. I fins aquí hem arribat. S'acomiada aquest qui us ha parlat, l'Antonio del Valle, des del Canal Blau. Per mi ha sigut un veritable plaer fer-vos aquestes cròniques cinematogràfiques. Espero que vosaltres les hagueu gaudit també. Ens veiem a les xarxes, al Garraf Cinema, per parlar de la programació aquí, a la comarca del Garraf. Però no marxaré sense fer una cosa. Hola, company. S'acaben d'entregar els premis del festival i la gent comença a acomiadar-se fins l'any que ve. No podia marxar sense desitjar-te bona nit. Han sigut dies en què t'han fet milers de fotografies, I ara, què? Saps que el Frankenstein del Guillermo del Toro m'ha fet reflexionar sobre la soledat dels monstres? Se't cagaran els coloms a sobre i qui vindrà per xerrar amb tu? A fer-te companyia els 365 dies que té l'any. Jo vindré. I penso instaurar un camí de peregrinació per tots els devots i devotes del cinema fantàstic. Un lloc on pregar agenollats davant els teus peus. Amic, et deixo en bona companyia, Amb els teus 3 metres d'alçada tens una vista del Mediterrani espectacular, tot i que alguns esperaven que fossis més alt. La insatisfacció eterna de l'espècie humana. Saps què? El camí de Santiago ja forma part del passat. Aquí i ara comença el camí de King Kong. Ah, per cert, estàs davant de la platja Balmins. És nudista. I tu, d'això, en saps molt.